que les victòries costi que arribin a un equip que tot just arriba a la CBE, doncs és normal, és part del creixement, un staff nou, jugadors molts nous a la categoria, doncs és, bueno, costa, no? Els equips a la CBE tots, és una competició on el nivell és molt, molt alt i cada victòria s'ha de treballar moltíssim i l'has de voler més que el rival i has d'estar més preparat. I al ser un grup nou, doncs, bueno, tot aquest procés, doncs, aquests petits detalls que fan que un grup humà doncs, entengui què s'ha de fer en cada moment, doncs, porta un temps i tenim paciència, però alhora doncs, bueno, ja et dic, tenim la seguretat que l'equip ho anirà traient seguríssim. El guanyar o perdre és conseqüència de fer les coses bé, i crec que nosaltres hem de seguir creixent com a grup, hem de seguir creixent individualment, hem de seguir doncs, acceptant la incomoditat a vegades a la pista que tindrem, perquè és un procés de millora constant, i en això estem. Òbviament, ens hauria agradat, no?, estar amb un parell o tres de victòries més a tal, però estic segur que arribaran i les podrem gaudir amb l'afició. L'entrenador decideix els minuts que juguen entre els jugadors i jo quan estic a la pista sóc un jugador més i ell decideix els minuts que, depèn del que veu a la pista, doncs em posa més minuts o menys. Amb 37, 38 anys, els minuts que puc estar a la pista doncs, no són moltíssims i per sort doncs, el Jaume ho està fent de forma excel·lent per mi i en Dusan també. Ara és difícil, no?, combinar tres pivots i que els tres estiguin en ritme, no? Ens hem d'adaptar i treure el millor de nosaltres mateixos perquè l'equip doncs, sempre vagi creixent, no? Al final és la millora individual cap a l'equip i que l'equip ho noti de forma positiva. El club està en creixement, anem sumant noves peces al projecte. Crec que la resposta per part de Girona està sent admirable i d'un agraïment absolut. Anem creixent també amb totes les empreses, empresaris, empresàries que van col·laborant amb nosaltres, van sumant amb els diferents nivells que proposem. I la gent ho està gaudint molt. Tot i que no estan arribant les victòries, doncs la gent ho està gaudint i no hi ha res que faci més goig que això, no? A més, la base, el repte que ens van proposar, no?, d'iniciar el camí del bàsquet femení, doncs també, tot i, ja et dic, els entrebancs que tindrem, doncs està sent molt maco i era un dels nostres objectius principals i et dic, molt, molt content i orgullós del club que s'està fent, que ens queda encara molt de marge de millora com a club.